Bienvenidos al Prat, aunque sea de forma virtual. Bienvenidas a mis compañeras regidoras de Sant Boi, Viladecans, Sensi Domínguez, Rosa Cañizà, y también al equipo técnico de estos dos ayuntamientos. También dar la bienvenida a la empresa consultora y en especial a los que yo creo que son los protagonistas, ¿no? Que son dar la bienvenida a las asociaciones empresariales y las empresas, así como centros de formación, que creo que hay alguno, que nos acompañáis. Mirad, recuerdo cuando iniciamos este proyecto hace unos meses, y me pone contento, me da una gran satisfacción ver cómo avanza y va cumpliendo los objetivos que nos planteamos. Este programa, recuerdo que nació por algo que nos une a todos, y es la convicción de que el sector logístico es una pieza clave en el desarrollo económico del territorio. Mirad, yo siempre digo que estamos un poco situados en el paseo de gracia de la logística, ¿no? Estamos rodeados por grandes infraestructuras de comunicación que nos hace ser un enclave estratégico. Y creemos que el sector logístico, que se beneficia de ello, puede y debe dar más de sí. Os voy a dar un dato. Aquí en el Prat hay 247 empresas que se dedican a esta actividad y que emplean a más de 16.500 personas. Imaginaros lo importante. Hoy vamos a presentar los resultados de la diagnosis que ha estudiado la cadena de valor y la logística de distribución en los tres territorios de los que forma parte este estudio. Y ahí me quiero detener, ¿eh? Quiero decir que estamos trabajando con el Ayuntamiento de Sant Boi y Viladecans. Y eso nos permite, o nos va a permitir, tejer alianzas estratégicas destinadas a un objetivo final del programa. Y este objetivo final del programa no es otro que aumentar el rendimiento del sector logístico. Esta mesa de concertación en la que estamos la entendemos como un espacio de cooperación que va a permitir articular una estrategia coordinada, unitaria y cohesionada. Estoy convencido de que gracias a vuestra motivación e impulso que vais a poner en este proyecto, vamos a hacer de nuestro territorio un espacio de referencia en la actividad logística, porque creo que se dan todos los ingredientes para que así sea. Para conseguir esto, para conseguir ser o llegar a ser un espacio de referencia en la actividad logística, debemos seguir avanzando en la evolución, y es la digitalización del sector. Esto es clave para aumentar la competitividad económica y el rendimiento. No quiero extenderme más. Y para acabar, quiero desearos que la jornada de hoy sea de provecho. Y antes de despedirme, quiero hacer una reflexión. Mirad, yo creo y nosotros creemos que la administración pública debe llevar políticas CIF. Colaborar, impulsar y facilitar. Y esto, este proyecto, la refleja. Por eso estaremos encantados en trabajar con vosotros y con vosotras y deciros que nuestra puerta siempre estará abierta para lo que necesitéis. Muchas gracias. De acuerdo, Juan Carlos, muchas gracias por esta calurosa bienvenida. Dono pas a l'empresa Peninsula Corporate Innovation, en aquest cas Carme Juan, és la coordinadora del projecte de diagnosis. Hola, molt bon dia a tots. Gràcies, Isolda. Gràcies, Juan Carlos, per aquesta introducció que ens has fet. Jo ara passaré a compartir la pantalla per poder compartir la presentació dels resultats i les conclusions de l'estudi que hem fet. D'acord? Vale, anem a veure si es veu correctament. Perfecte, Carme. Es veu bé? Perfecte, gràcies. Doncs anem a passar a aquesta part de la sessió d'avui, que és aquesta presentació dels resultats i les conclusions de l'estudi que hem estat fent. Què és el que veurem? Per una banda, tenim la presentació i els objectius de l'estudi, alguns dels quals ja s'han esmentat, quina metodologia hem utilitzat, una petita introducció al sector. Parlarem també de la cadena de valor i de les empreses, de la caracterització de les empreses que han participat en l'estudi en quant a talent i ocupació. Parlarem de digitalització i noves tecnologies, que és un dels temes que avui ens ocupa, i farem una diagnosi en un format DAFO amb conclusions i un pla d'acció. D'acord? Aquest és el recorregut que farem ara durant els propers minuts.
La presentació de l'estudi, la metodologia, ja s'ha comentat. Aquest estudi forma part d'aquest projecte de logística 4.0, generant un ecosistema d'innovació. Està enmarcat dins d'aquest programa, aquest programa més ampli de treball, talent i tecnologia de la Diputació de Barcelona. I en aquest estudi han participat els tres municipis que estàvem esmentant, els municipis del Prat, de Sant Boi i de Viladecans, que comparteixen aquesta àrea d'influència en la logística que havíem esmentat. D'acord? L'estudi està enmarcat en el que és la transformació digital, la transformació digital que comporta la logística 4.0. I els principals objectius que ens havíem marcat és oferir una anàlisi i una diagnosi de la situació actual de les empreses de logística en relació amb el talent, el treball i la tecnologia, poder identificar quines són les necessitats de les empreses, a partir d'aquí definir actuacions que es poden portar a terme en consonància amb la realitat del territori i, sobretot avui, en aquesta primera fase del projecte, focalitzant-nos en els plans formatius, que pot ser un dels primers punts d'aquest pla d'acció. D'acord? Aquesta investigació és aquesta primera part del projecte que tindrà una continuada i una durada fins al proper any. A nivell de metodologia, s'ha realitzat una investigació àmplia en la qual han participat 65 empreses dels tres municipis. Ens han basat en tres metodologies d'investigació. Per una banda, hem tingut uns qüestionaris que ens han permès identificar informació rellevant per part de les empreses, que ens han permès quantificar certs aspectes. Hem tingut també entrevistes en profunditat amb un conjunt d'aquestes empreses i també algunes d'elles van participar en un workshop d'ideació, un focus group participatiu, en el qual volíem contrastar alguns dels punts. Perdona, que ho he passat. Important, l'estudi també ha comptat amb la participació d'experts que ens han ajudat a complementar aquesta visió del sector, experts en l'àmbit acadèmic, associatiu i formatiu, també, perquè la formació és un dels punts rellevants dels quals parlarem avui. I tant la part quantitativa com la part més qualitativa s'ha transcrit, s'ha codificat per tal de poder-ho integrar i poder-vos presentar, que és el que fem avui, uns resultats i unes conclusions conjuntes. D'acord? Per tant, ha sigut un treball en el qual hem compaginat diferents metodologies per poder treure la màxima informació i les màximes conclusions possibles. Per començar, una petita introducció al sector que de fet, molts de vosaltres ja coneixeu, però que pensem que és important per situar-nos una mica on estem en l'estudi. La logística ha evolucionat. La logística, entesa fa molts anys com gairebé un sinònim de transport, sabem que ha anat evolucionant, ha evolucionat cap a una logística integral, cap a un concepte de supply chain, i avui en dia ja estem parlant de fulfillment i logística 4.0. Per tant, hem passat d'una visió més parcial a una visió molt global de la gestió d'aquesta cadena de valor i hem incorporat en els últims temps dos elements que condicionen molt les tendències actuals, que és la tecnologia i l'arribada al client final amb aquest concepte de fulfillment. Tot això ens està fent canviar una mica la perspectiva del sector, ens l'està obrint i ens l'està canviant i transformant. La cadena de valor de la logística va des de proveïdor fins a consumidor, passant per tota una sèrie d'activitats. Activitats pròpies d'empreses del sector logístic i activitats logístiques d'altres empreses al voltant també d'aquesta activitat. Per tant, quan nosaltres hem fet aquest estudi, han volgut entendre tota l'activitat logística, no només aquelles empreses que pel propi CNAE formen part estrictus sensus del sector, sinó totes aquelles que estan al voltant de l'activitat logística. Així és com nosaltres entenem la cadena de valor i així és com nosaltres ho hem vist. També una dada. Si nosaltres agafem quin és el pes en el valor afegit brut de l'activitat purament del sector logístic, estaríem parlant al voltant d'un 3,5%. Si nosaltres agafem tota l'activitat logística, que inclou totes aquelles estratègies logístiques de mobilitat de transport que tota la indústria està realitzant,
ens n'anem al voltant d'un 14%. Per tant, aquesta és l'activitat que nosaltres hem volgut centrar en l'estudi aquest que hem fet, d'acord? La cadena de valor en la seva màxima expressió. Ja s'ha mencionat que estem en el passeig de Gràcia de la logística, això és així, o sigui, aquest és el mapa de Catalunya. Sí, però és que sentia algun eco d'algun micro. Estem molt ben situats, és la ubicació geogràfica perfecta, podríem dir-ho d'alguna forma. I en el gràfic de la dreta, aquest és un estudi que es va fer des de la Diputació, on es veu també que en la comarca, si ja fem un zoom en el que és la comarca del Baix Llobregat, on hi ha els tres municipis participants, veiem que si el pes d'aquesta activitat en l'àrea de Barcelona, en tot el que és la província de Barcelona, podria estar al voltant d'un 10%, en aquesta comarca està en el 14%. Per tant, és clarament una zona privilegiada en aquest sentit, el qual ens està portant ja cap a aquesta idea d'ecosistema que forma també part una mica del títol del projecte en el qual estem. D'acord? A partir d'aquí anem a veure la cadena de valor de les empreses que nosaltres han participat en l'estudi amb les quals nosaltres hem estat parlant. En aquesta participació de les empreses hem tingut aquesta distribució. Hi ha hagut un 44% d'empreses del Prat, un 28% de Viladecans i un 26% de Sant Boi. Buscàvem que estigués el màxim equilibrat possible. De fet, és que hi ha empreses que estaven a Sant Boi i han passat al Prat, empreses que estan a la frontera entre els municipis. Podríem dir que és una representació que pensem que és prou clara del sector que volem analitzar. I a nivell de l'activitat, quan preguntaven a aquestes empreses, doncs, bueno, majoritàriament en sortien empreses del sector del transport terrestre, seguit del que serien les empreses més pròpiament del emmagatzematge. Val? També és normal que en surti aquesta distribució que és bastant en consonància amb la realitat. També tenim per això la presència d'empreses auxiliars de la logística, el que dèiem, el que volíem és veure tota la cadena de valor en la seva globalitat, i també tenim empreses del transport aeri, transport marítim. Val? Per tant, tenim aquesta representació. Però si volem entrar una miqueta més en el detall de la cadena de valor, el que també veiem és que quan agafem aquestes empreses i els preguntem, sobretot, amb quins proveïdors, clients estan treballant i amb quins sectors de l'activitat estan més implicats, si veieu, aquestes són les àrees d'influència d'aquesta cadena de valor, però veieu que moltes d'elles, si agafem, per exemple, el transport terrestre, que és la més evident que tenim al mig, a part d'algunes empreses que ens parlen de que treballen com a operadors logístics i de transport en general, hi ha alguns sectors que surten més reflectits, que surten amb més pes dintre d'aquesta cadena, com són, per exemple, el sector agroalimentari, el de consum, retail i tèxtil, el d'electrònica i electricitat o el d'automoció. Tant les empreses que es dediquen al transport com les que es dediquen a l'emmagatzematge o empreses auxiliars, n'hi ha moltes d'elles que treballen amb aquesta tipologia de sectors, val? Industrials, clients, proveïdors. Per tant, ens està donant també un mapa més ampli de quines són totes aquestes interrelacions d'aquesta cadena de valor que tenim en el territori. Un tema molt ben valorat, que no voldria que se'n passés, ja l'hem comentat, que és aquesta valoració de la ubicació geogràfica i també de la competència ben entesa. O sigui, el fet de que hi hagi competidors, hi hagi una concentració d'empreses, fa que tot això generi sinergies i generi tota una sèrie de serveis que són molt útils per a les companyies. Serveis tant de contractació de personal com d'outsourcing d'activitats, etc. Per tant, la competència vista des de la perspectiva de la sinergia de l'ecosistema també és molt ben valorada. Si veiem la cadena de valor des d'una altra perspectiva, que és una perspectiva de proveïdor a consumidor, passant per una part central més de transformació industrial, doncs també veiem que tenim pes en el que és la part més de transport, en la part més inicial, val? Més d'aquesta part de la logística tradicional, per entendre'ns, també un pes industrial rellevant i també estem arribant
a consumidor final amb empreses més de l'àmbit del retail, de paqueteria, de passatgers, etc. Per tant, estem treballant al llarg de tota la cadena de valor i sobretot també molt important a nivell nacional i a nivell internacional. Molta presència internacional de les companyies que tenim en aquest àmbit. Aquesta seria la part clàssica de la cadena de valor, però no ens podrem oblidar que dins d'aquesta cadena també hi ha nous agents vinculats a innovació i noves tendències. I també els hem trobat i també han participat en l'estudi. Per tant, també tenim empreses de software, d'optimització de processos logístics o d'automatització de processos industrials. També tenim empreses de conversió de vehicles a combustibles alternatius, per tant, la part de sostenibilitat també present. I també tenim empreses que s'estan desenvolupant entorn a lo que és l'última milla i l'e-commerce. Per tant, tota aquesta part de nous models de negoci i noves tendències i noves tecnologies també la tenim. Per tant, aquesta part també és molt important per a aquesta generació d'ecosistema que abans comentàvem. D'acord? Doncs aquest seria, així reflectiríem el que és la cadena de valor. A partir d'aquí, anem a parlar també de la caracterització de les empreses que han participat en l'estudi en quant a talent i ocupació, que és un dels objectius que tenim. El que estem veient, el que ens han trobat és que bàsicament les empreses el que ens diuen és que els seus treballadors són bàsicament treballadors fixes. Es treballen amunt, la major part de les empreses tenen un 80-100% de treballadors fixes i la major part de les empreses entre un 0 i un 20% de treballadors temporals que estan molt vinculats a empreses que tinguin més estacionalitat. D'acord? També a nivell d'edat, no ho tenim aquí en el gràfic, però ho tenim a baix en el text, ens han dit que el grup d'edat majoritari és entre 30 i 45 anys. Aquest és el grup d'edat majoritari dels empleats que treballen en aquestes empreses. I després tenim un equilibri d'entre un 0 i 20% d'empleats que estan per sota de 30 o per sobre de 50, de 55 anys. Per tant, tenim bastant equilibrat en el centre. En el centre, tirant cap a una plantilla bastant jove en general. Si ho mirem a nivell de relació homes i dones, aquí sí que ens trobem una plantilla més aviat masculina. Sí que ens trobem que hi ha un 34% de les empreses ens presenten una configuració majoritària bastant paritària. O sigui, aquest 34% de les empreses ens diuen que tenen més o menys la mateixa proporció d'homes i dones. Però és un 34% de les empreses. Sí que és veritat que després veiem una segona opció més representada, que és aquest 30% de les empreses que ja ens diuen que la màxima presència és d'homes, que gairebé entre el 80 i el 100% de la seva plantilla són homes, i només ens trobem un petit percentatge d'empreses, un 10% de les empreses que ens indiquen que la majoria de la plantilla són dones. Per tant, és un sector bastant amb presència masculina, sabem que és així i aquest és, també és un dels temes que s'aborden en l'estudi i dels quals s'ha parlat també amb les empreses. Aquesta seria, fins ara hem vist una mica la perspectiva a nivell de la contractació de les persones contractades. Sí que sabem, ens han explicat que durant el Covid hi ha hagut dos efectes. Hi ha hagut un 40% de les empreses que sí, que han hagut de fer un ERTO, però un 60% no. Això depèn una mica de sobretot en quin sector final o en quin client estàvem vinculades. Però sí que és cert que també, per una altra banda, la Covid ha ajudat d'alguna forma a posar focus en el sector i a posar de relleu que aquesta és una activitat essencial. Per tant, hem tingut aquesta doble sensació. Sí que algunes empreses ho han patit d'alguna forma, la majoria no, han continuat treballant, però tot això també ha ajudat per posar focus. La logística com una activitat essencial, per tant, és un element que li ha donat visibilitat. I a nivell de previsió de crear ocupació, quan han parlat amb les empreses,
un 75% de les empreses ens han dit que tenen previst crear ocupació a curt o mitjà termini. Val? Per tant, això el que fa és reafirmar-nos aquesta situació de que és un sector essencial i, a més, que és un sector que està en creixement. Val? Les dades abans de la pandèmia així ho diuen i les dades durant la pandèmia no ho desmenteixen, al contrari. Val? Per tant, és un sector que està en creixement i que té previst crear ocupació. Val? Després veurem quines són les dificultats que hi ha en aconseguir els perfils per a aquestes ocupacions, però el creixement en principi hi és. També hem preguntat, vale, doncs, aquesta previsió que tenim d'ocupació, de quins perfils és? Quines són les necessitats que teniu tant a curt termini com possiblement més a futur? Aquí veiem en el gràfic, quan comparem aquesta previsió a curt termini i aquesta previsió més a futur, veiem que els gràfics són molt similars, no veiem grans diferències. Val? Clar, les empreses el que ens estan dient és que continuem tenint falta de personal en la part baixa de la piràmide, és on hi ha més necessitat en quant a número de persones. Continuem tenint mancances amb personal de planta i de magatzem i amb conductors i mecànics, sobretot la part de conductors. Després tindríem com a tercer bloc aquesta part més de gestors, de tràfic i de transport i seguit d'una posició que està creixent dins de les empreses del sector, que és la part de ventes i atenció al client. Val? Cada vegada aquesta part més atenció al client és una part que veiem que va creixent també com a necessitat dintre de les companyies. Després ja veiem d'altres posicions una miqueta més baixes i la irrupció dels analistes de dades, que també en parlarem després, com una de les necessitats que també s'estan fent presents i paleses en les companyies. D'alguna forma, això també reflecteix la piràmide en quant al número de persones que necessites, no? Per tant, pensem que és una relació bastant normal. A partir d'aquí, en la resta de l'estudi, també veurem com la digitalització afecta a tots aquests diferents llocs de treball. Però també els hi preguntem a les empreses quines són, aquells són els perfils on tenien dificultats o necessitats de creació. També els hi preguntem quines són les principals preocupacions que hi ha respecte als recursos humans i quines dificultats tenen per atreure i per retenir el talent. Fixeu-vos que les principals preocupacions que ens diuen per part de recursos humans són poder mantenir el compromís i la motivació dels equips, l'escassetat de talent i la incorporació de la tecnologia en els llocs de treball i la falta, no? El dèficit que pot haver-hi de formació especialitzada. Aquestes són les dificultats que s'estan trobant. I quan parlem de quins aspectes són més importants per atraure i retenir el talent, aquí hi ha elements que també són importants de senyalar, perquè de fet, ens surten que aspectes com el clima laboral, la conciliació familiar o la flexibilitat horària poden inclús passar pel davant de l'estabilitat contractual. D'acord? Per tant, aquí també veiem un canvi, canvis que s'estan produint en la pròpia societat, no? En els valors dels treballadors i que d'alguna forma també impacten en la possibilitat d'atreure o retenir el talent en tots els sectors i aquest sector en concret perquè té algunes limitacions de presencialitat, etcètera, etcètera, que el poden fer més complicat en aquest sentit. Quines són les necessitats formatives i de competències? Doncs les empreses normalment tenen, moltes d'elles, tenen processos molt específics, processos tant a nivell de gestió com processos a nivell més de planta o mecànica. I, per tant, les empreses ofereixen a la gent que s'incorpora la formació en els seus propis processos i mecanismes específics. Això ja es dona per descomptat que ha de ser així i així es fa. Però bueno, sí que és veritat que hi ha un cert recorregut amb que les persones que entren en aquest sector, en el mercat laboral d'aquest sector, vinguin amb alguna formació de base que després els hi faciliti aquest aprenentatge específic que hi ha dintre de la companyia. Sabem i es constata que l'anglès professional a nivell de conversa continua sent una assignatura pendent, aquest tema el coneixem. Un altre tema rellevant, pensem, és la formació professional, que hi ha centres formatius
en graus de logística en el territori és ben valorada com una porta d'entrada de la gent, per la gent jove, i sobretot perquè hi ha una vinculació amb pràctiques que també és molt ben valorat per les empreses. Val? Després hi ha alguns elements tècnics que també són necessitats formatives, ja són necessitats més específiques, val? Vinculades amb conducció, noves tecnologies, informàtica, riscos laborals, això ja són formacions més específiques. I finalment també trobem en aquestes necessitats formatives elements més propis de la gestió. Gestió, coordinació, gestió de magatzem, gestió d'equips de treball, atenció al client, val? Elements més propis de la gestió. Per tant, aquest és una mica el mapa d'aquelles necessitats formatives que ens han sortit en l'estudi. I a nivell de competències, a nivell de competències transversals, a nivell de competències que han de tenir aquestes persones per poder assolir bé el rendiment que s'esperen als seus llocs de treball. Doncs ens han sortit competències que tenen molt a veure amb un sector que està molt tensionat, la logística, això ens ho diuen i ens ho repeteixen, és un sector on els temps són molt importants, on els costos són molt importants, per tant és un sector on hi ha una certa tensió i per tant hi ha una part de resistència a la pressió que és necessària per segons quines ocupacions tens en l'àmbit logístic i després altres com la part aquesta de treball en equip, orientació al client, pensant que és una cadena, la logística, on moltes, si falla alguna d'aquestes baules de la cadena, tot el procés pot trontollar. Per tant, tot el que és la coordinació, el treball en equip, l'adaptació i la flexibilitat a qualsevol urgència o problema que pugui sorgir són molt rellevants. Val? I la comunicació i l'orientació al client, també tenint en compte que cada vegada arribem més a client final i que si no arribem a client final, qualsevol client intern dintre d'aquesta cadena que diem, dintre d'aquesta coordinació de les diferents baules en temps, doncs és molt important. Val? Per tant, aquestes serien les competències que es consideren més importants per les persones que estan treballant en el sector. Doncs, vist això, anem a veure com la digitalització i les noves tecnologies ens impacten en aquest sector i en aquest mercat laboral i en aquests empleats. Bé, la logística 4.0. Logística 4.0, aquest concepte és una extensió del concepte de la indústria 4.0 i bàsicament el que està és orientat a aconseguir els objectius de millora en la cadena de subministrament. Val? Per tant, millores, eficiències, veureu que són noms que ens van sortint repetidament en l'estudi, i generació d'indicadors i generació d'informació per poder prendre decisions el més encertades possibles i que ens permeteixin aquesta millora de les eficiències de la cadena. Val? Aquest és l'objectiu de la logística 4.0. No és la tecnologia per la tecnologia, sinó és la tecnologia aplicada per aconseguir aquestes millores. Quines tecnologies s'utilitzen? Doncs algunes de les que venen ja de la indústria, de les que s'arrastren de la indústria 4.0, de la digitalització, automatització, sensorització, internet de les coses, intel·ligència artificial, big data, evidentment tot això la logística 4.0 ho incorpora. També n'incorpora algunes que poden ser més específiques del sector, quan ja podem estar parlant de vehicles autònoms, de drons, de geolocalització, RFID, etc. Per tant, totes les tecnologies de la indústria, més algunes específiques, les podem incorporar dins d'aquest concepte de logística 4.0. Què ens diuen els experts? Això són les tecnologies. Què ens diuen els experts que també hem incorporat en l'elaboració de l'estudi respecte a quins són els principals reptes de futur i com totes aquestes tecnologies i tots aquests canvis els podem nosaltres endreçar per entendre'ls millor com impacten a les companyies i com impactaran, sobretot en el futur. Els han distribuït en aquests quatre eixos. Eficiència, e-commerce, sostenibilitat i col·laboració. Eficiència, n'han parlat, importantíssim, és la raó de ser
val? De la implantació d'aquesta tecnologia. Traçabilitat i control digital. Hem de pensar que el transport físic l'estem convertint en un flux físic de mercaderies que genera un flux d'informació en paral·lel, un flux d'informació que s'ha de gestionar i que s'ha d'entendre. Per tant, la intel·ligència de dades és vital per poder entendre i treballar tota aquesta informació i ser més eficients en la previsió de la demanda, en la planificació de les rutes, en minimitzar la petjada de carboni. I l'automatització és l'altra tecnologia que ens ha de millorar en aquestes eficiències, magatzems intel·ligents, robotització, detecció per visió artificial, etc. Val? Per tant, tot això buscant l'eficiència i molt treballada a través de les dades. L'e-commerce com a tendència que ens porta al consumidor final i que, per tant, aquí també necessitem un coneixement d'aquest client i on també treballem moltes dades. Val? I la gestió de l'última milla. Rutes, tipus de vehicles, magatzems urbans, taquilles intel·ligents, són tecnologies que estan vinculades en aquesta tendència, que també és un canvi, un cert canvi de paradigma dintre del sector. La sostenibilitat. La sostenibilitat, molt important, i sobretot en la logística, la part de vehicles, combustibles alternatius, vehicles autònoms, tota aquesta és la part més tècnica, però també no oblidem que poden haver-hi nous models de logística, nous models per tenir rutes més eficients. I aquí la intermodalitat, que ja se'n parla des de fa molt temps, o transport per relleus. Pot haver-hi diferents iniciatives que ens permetin reduir aquesta petjada de carboni i a la vegada ser més eficients en el nostre, en el nostre trajecte logístic. I això ens porta a la col·laboració. La col·laboració entre empreses, i institucions, la col·laboració serà necessària si volem ser més eficients. I aquí el blockchain és una altra tecnologia que ens permetrà compartir de forma molt més segura, compartir informació i compartir espais, espais en magatzems o espais en contenidors, de forma molt més segura. Val? D'acord? Per tant, així és com nosaltres veiem que aquestes tecnologies ens impactaran, val? Amb aquests quatre conceptes que tenen al darrere moltes d'aquestes tecnologies aplicades. Això ho hem vist treballant molt amb els experts, però també treballant amb les empreses. Quan nosaltres els hem preguntat quines són les tecnologies que ja estan utilitzant i quines són les que preveuen que més els afectaran, per una banda, el concepte de digitalització que està molt associat com a concepte a tot el que són els processos de gestió i administratius. Les empreses ja ens diuen, no, nosaltres ja hem incorporat, en funció de la dimensió de l'empresa, ja hem incorporat fa més o menys temps tot el que són millores en processos administratius, programes de gestions, ERPs, CRMs, etc. Per tant, aquesta part ja la donem per bastant treballada. La sostenibilitat la tenim menys treballada, però sabem que hi és i ens preocupa. ¿Vale? En el terreny de la sostenibilitat, jo diria que tenim més una preocupació i una intenció que realment una aplicació molt clara, excepte algunes empreses molt concretes que sí, que ja estan molt posades. I després ja tenim la intel·ligència artificial, que sé que hi és i que sé que m'arribarà i que sé que em pot ser molt útil, però en la qual encara estem començant, igual que temes de robotització i última milla. D'acord? Per tant, les empreses també en són molt conscients. Evidentment, el grau de canvi, de transformació, va en funció de la dimensió de la companyia i de la tipologia també de producte o de servei que ofereix. I aquest canvi afectarà els empleats? Això també ho necessitem saber. De quina forma pensem que això canviarà, quines són les competències digitals que nosaltres els demanarem als nostres empleats quan aquesta transformació es porti a terme. Doncs fixeu-vos que aquí en surten unes competències que també estan molt vinculades en el que és la gestió. Què els demanarem als nostres empleats? Què esperarem que tinguin? Esperarem que tinguin raonament analític, perquè per treballar totes aquestes dades i per entendre com ser més eficient amb tota aquesta informació necessitarem aquest raonament analític. Necessitarem optimitzar processos de venda i de logística. Val? O sigui, necessitarem
utilitzar la tecnologia, utilitzar la informació per fer millor la nostra feina. I necessitarem aquestes capacitats per poder entendre-la, comprendre-la i aplicar-la. D'acord? Amb tot això que hem vist, i per fer una mica les conclusions d'aquest diagnosi per poder passar després al que pot ser el pla d'acció, hem volgut recollir-ho en un format d'AFO. Val? Tot el que hem vist en relació al sector i als seus reptes enfront de la digitalització i de la gestió dels recursos humans, ho hem volgut recollir en un DAFO. Val? Pensat que era la millor forma de poder integrar tota la informació que havíem aconseguit de les diferents metodologies d'investigació. Què ens diu el DAFO? El DAFO ens diu que tenim unes fortaleses, unes debilitats i després veurem també les amenaces i les oportunitats. Què ens diu en quant a fortaleses? Que tenim un territori amb un alt volum d'empreses destinades a la logística, per tant, aquesta és una clara fortalesa on som, que tenim empreses sòlides i arrelades en el municipi, val? I que tenim empreses amb capacitat per adaptar-se als canvis de la logística 4.0, val? Que algunes d'elles ja ho estan fent i algunes d'elles ja ho tenen en pla de fer-ho. Que també tenim innovació i emprenedoria dins del territori. Ho hem vist quan parlàvem de la cadena de valor. A més, sabem que la logística és un sector bàsic i d'una utilitat clara, que a més la Covid ens ha ajudat a posar-ho de relleu. Sabem que és un sector amb transformació i amb futur, per tant, és un sector amb futur. Amb un futur pot ser una mica diferent del que és ara, però amb futur. I sabem que és un sector que ofereix llocs de treball i que necessita incorporar persones. Per tant, aquestes fortaleses són molt clares. Però tenim algunes debilitats. És un sector desconegut com a sector. Encara es continua pensant molt en la logística com el transport, allò que vèiem d'abans dels anys 80, que ara estem una mica allí. Encara costa d'entendre què és la logística en tota la seva magnitud i té una imatge una mica precaritzada. Per tant, aquesta és una debilitat. Hi ha una manca de formació específica en la logística. Abans hem parlat de que hi ha uns graus de formació professional que es donen en el territori i que, a més, són ben valorats per les empreses, però que, de vegades, és difícil inclús de trobar-los, perquè són graus de logística que estan posats dintre de les especialitats de màrqueting i comercial. Si mirem més amunt, en l'àmbit universitari, no hi ha de forma evident una titulació amb logística. Sí que hi ha algunes universitats o escoles privades que n'ofereixen, però normalment els professionals que acaben treballant amb la logística són professionals que venen d'una enginyeria, d'una economia, etc. Per tant, com a sector, no té una visibilitat completa. I quan tu parles amb la gent del carrer i els preguntes per la logística, cada un interpreta una cosa diferent. Val? Per tant, aquesta és una debilitat. Hi ha dificultats per trobar perfils professionals. Hem vist que com a mínim, aquí en el territori hi ha necessitat d'incorporar perfils. Hi ha una manca de visibilitat de pla de carrera, val? Per la gent que es vol incorporar. Ben lligat per el que diem al començament, una mica aquest desconeixement també fa que la gent pugui pensar que no hi ha un pla de carrera dins del sector. Hi ha una dificultat molt concreta en el perfil de conductors que ens han manifestat les empreses i que, bueno, si escoltem les notícies, doncs evidentment també ho veiem. Tenim una plantilla que la que va envellint no té habilitats digitals i una plantilla jove que sí que les té però que li costa veure l'atractiu del sector. És un sector majoritàriament masculí que atreu poc el talent femení, per tant aquí també hi ha una altra debilitat. I també hi ha una part del sector molt atomitzat en microempreses i autònoms que pot dificultar el procés de transformació. Per una altra banda, te pot donar una certa agilitat en segons quins moments. D'acord? Per tant, tenim fortaleses i tenim debilitats que ens han sortit en l'àmbit de l'estudi. Hi ha algunes amenaces. Les amenaces són les amenaces externes. Quines amenaces externes tenim en aquests moments? Bueno, tenim una crisi de subministraments, una manca de matèries primeres, uns costos de combustibles i energia que preocupen al sector i que és evident que s'ha de veure com això es va resolent.
Hi ha una manca de personal, abans ho hem comentat. Aquest increment de decalatge entre les necessitats de la formació i els candidats, si no s'arregla l'oferta formativa, aquest decalatge es pot anar ampliant. Hi ha aquest impacte dels nous valors de la gent jove, aquesta necessitat de flexibilitat, teletreball en un entorn, en un sector que és molt intensiu i presencial. I aquest increment en l'atenció del sector pels nous hàbits del consumidor final. Aquests canvis en el consumidor final d'aquesta immediatesa a baix cost també és un canvi que es pot anar convertint, que s'està convertint en estructural, extern i que pot afectar el sector. I poden haver-hi canvis, i n'hi ha, canvis legislatius en matèria ambiental que també poden afectar. Per tant, hem vist aquestes debilitats internes i hem vist aquestes amenaces externes. Però hi ha un seguit d'oportunitats, d'acord? I aquest seguit d'oportunitats nosaltres el resumim d'aquesta forma. Hi ha oportunitat en fer pedagogia i comunicació per fer el sector més atractiu. És un sector amb futur, és un sector amb creixement, amb transformació i amb oportunitats de carrera. Per això hi ha oportunitat en explicar-ho millor perquè sigui més atractiu per la gent que pot tenir interès en entrar-hi. Per tant, hi ha oportunitats en aquest reskilling i en aquest upskilling de diferents perfils, perquè la digitalització, aquesta transformació digital, pot ser una eina per dotar de més valor als llocs de treball més operatius. D'acord? O sigui, cada vegada els llocs de treball es converteixen en llocs més de coordinació i de gestió i de menys esforç físic. Per tant, aquí hi ha aquesta oportunitat de perfils, de gestió, de coordinació amb una visió global de la logística. I aquesta oportunitat per perfils amb habilitats comercials i de gestió d'equips. Val? Per tant, és poder fer créixer aquests professionals que estan en el sector cap a aquestes tasques més de coordinació. L'automatització dels processos, l'automatització dels magatzems, l'automatització de la part més física ens pot portar a un picking de menys esforç, però de més precisió, i això pot tenir una oportunitat també per certs col·lectius. Val? Aquí parlem molt de les dones, del col·lectiu femení. Sí que és cert que ara cada vegada hi ha uns pickings, una elaboració d'aquest producte que va a consumidor final que requereix de molta més precisió que no pas de força i, per tant, aquí hi ha oportunitats. I també hi ha oportunitats amb emprenedoria i innovació, amb nous models de negoci vinculats en aquests canvis, a la relocalització de la manufactura, tota aquesta crisi que estem ara patint de matèries primes i de subministrament, doncs ja s'està començant a parlar, no? de relocalitzar certes activitats. Hi ha noves necessitats de client, que per tant també poden haver-hi noves oportunitats de negoci. De fet, ja hi ha empreses que ja estan entrant i, evidentment, tot el que és la sostenibilitat, que encara és un terreny que hi ha molt per recórrer. Per tant, hi ha oportunitats. Val? Oportunitats de fer el sector de més atractiu, de treballar-lo, de fer un creixement dels perfils professionals. Bueno, hi ha oportunitats per anar treballant-ho. Aquest DAFO que hem vist ara el podríem resumir doncs, en aquestes conclusions de la diagnosi. Estem en un sector en futur, un sector essencial, amb una clara necessitat de millorar la seva reputació dins l'àmbit laboral. Hi ha una necessitat de mostrar un sector professional fort i amb capacitats per oferir oportunitats professionals i plans de carrera. Es pot aprofitar l'ús de les tecnologies com a element facilitador, vale, per a aquests col·lectius i per millorar els perfils professionals d'aquests col·lectius. Hi ha aquesta necessitat de desenvolupar plans de formació específics i aquestes fortaleses del sector en el territori amb aquestes oportunitats que ens donen de creació d'ecosistema, val? De creació d'ecosistema col·laboratiu entre empreses i de generació d'innovació. Tot això ens porta a parlar del pla d'acció. Vist el diagnòstic que hem vist, hi ha moltes coses les hem apuntat,
quin és el pla d'acció, quins són els eixos d'aquest pla d'acció que es podria executar. Aquí veiem tres eixos. Val? El primer, que seria el de comunicació i difusió. El segon, el de creació d'ecosistema. Aquest ecosistema col·laboratiu amb tres objectius: talent, coneixement i innovació. I el tercer, el de la formació. Tres grans eixos que es poden treballar. D'acord? Farem una pinzellada als dos primers i ens centrarem en el tercer, que és el de la formació, que és el que ens ocupa en aquest primer estadi del projecte. En quant a comunicació i difusió, es poden fer accions de diferents tipus. Aquí senzillament tenim exemples. Es poden fer campanyes de màrqueting i comunicació, es poden fer fires on es mostrin les professions en l'àmbit logístic, fires de talent a les escoles, xerrades per als joves des de les empreses. Es poden fer tasques en aquest sentit. Això són exemples. En quant a creació d'ecosistema, aquesta col·laboració entre empreses, administracions, centres de formació, entre tot aquest ecosistema, nosaltres el veiem sobretot amb aquests tres objectius. Un objectiu de talent, o sigui, que aquest ecosistema generi aquest punt de trobada per encaixar perfils professionals amb empreses. I aquí podem parlar des d'esdeveniments virtuals, sessions one-to-one, estudiants en pràctiques, jornades de portes obertes. Aquest és l'ecosistema per generar el talent. Ecosistema per generar coneixement. Podem parlar de think tank, podem parlar de fòrum de logística, de taules de debat. Coneixement entorn a la logística, que ens ajudarà també en el primer punt que veiem de la comunicació i la difusió. I aquest ecosistema també ens pot ajudar a generar innovació. Un hub d'innovació, startups del sector, nous models de negoci, nous models de logística eficient. Si tenim talent, si tenim coneixement, si tenim les empreses, podem generar aquesta innovació. D'això tracta l'ecosistema, val? D'anar-se retroalimentant. Aquests serien dos dels eixos que es podrien treballar. I el tercer, que és el que portem avui més desenvolupat, perquè que és el que fa referència a la formació, bé, aquest quadre, senzillament, ara el veurem traduït a unes tipologies de cursos. El que ens està dient és que si comencem per la part de baix, a llegir el quadre, en aquesta part de perfils més operatius, tenim aquesta possibilitat de fer aquest reskilling amb alguns perfils més sèniors, gent que ve de d'altres sectors i que vol incorporar-se a la logística, o també per aquesta capacitat a gent jove que volen introduir-se en aquest mercat laboral. Val? Per tant, aquí hi ha una possibilitat de poder treballar aquests perfils a través de plans formatius vinculats a la transformació de la logística 4.0. I si pugem ja més amunt, cap a comandaments intermedis, també tenim una possibilitat de fer un upskilling, de millorar les seves habilitats, tant des de la perspectiva d'un perfil més operatiu com des de la perspectiva d'un perfil més de gestió o administració. Això ho veurem ara traduït en aquestes propostes formatives, val? Que nosaltres portem avui aquí. Quins són els objectius d'aquestes propostes formatives? És una formació d'un aprenentatge transversal previ a la formació específica que poden oferir les empreses des de dins. Val? Per tant, aquesta formació prèvia transversal que ens pugui servir per diferents empreses del sector. La tecnologia com a element diferencial i atractiu per a aquestes persones que estan en cerca d'ocupació o de millora de la seva, del seu àmbit professional, utilitzar la tecnologia, i basant-nos en un aprenentatge empíric i una vinculació amb el teixit empresarial. Val? Fonamental també perquè això tingui èxit. Llavors, veient una mica el quadre que veiem abans dels perfils més operatius i els perfils més tirant cap a comandament intermedi, el que nosaltres proposem són dos propostes formatives, una de les quals té dos itineraris. La primera, que és la del Connect amb la logística 4.0, que és aquesta introducció al mercat laboral, tant per gent jove com per gent que es vol reciclar d'altres sectors, i l'avanç amb la logística 4.0, val? Que és aquest upskilling, aquest upgrade, aquesta pujada de nivell amb dos itineraris, un més operatiu i tècnic i un més proper a la gestió i a l'àmbit comercial. Com la veiem, aquesta formació?
doncs el Connecta. En qui aniria dirigit? Aniria dirigit a joves que volen accedir a ocupacions en l'àmbit logístic o a persones que tenen experiència en altres sectors i que volen accedir a ocupacions en l'àmbit logístic. Val? Aquí quins llocs de treball estem parlant? Estem parlant d'operaris de malaguetzem, picking, carretoners, repartidors, empleats administratius, la part operativa de la cadena, on les empreses ens deien que tenen necessitat d'incorporar perfils. Val? I les empreses destinatàries, totes les empreses dintre d'aquesta cadena de valor, fabricant, magatzem, transport, distribució, botiga online, última milla. Aquí el que volem a nivell de competències és que aquestes persones puguin conèixer quin és aquest sector, quina activitat es porti a terme, quines opcions de carrera professional es poden desenvolupar, que adquireixin les competències necessàries per comprendre i adaptar-se en aquesta transformació que té el sector i que coneguin com les tecnologies afecten el seu lloc de treball. Val? Com utilitzaré aquestes tecnologies en el meu lloc de treball? Per tant, també han de conèixer quines són les operacions bàsiques del sector, quines són les operacions de magatzem, quin és el flux de mercaderies, de comandes, transport, inventaris, vale? I com utilitzaré una sèrie de dispositius que m'ajudaran en aquestes tasques. Com utilitzaré aquests dispositius digitals per fer aquestes tasques. Aquesta seria la part de coneixement de l'activitat de la logística i de coneixement de la digitalització dins la logística. També hem vist que és important que en aquesta formació s'aprengui a com integrar-se en un equip de treball per oferir un servei eficient i de qualitat, fomentar la capacitat resolutiva i de qualitat i precisió en el treball i fomentar la comunicació i l'orientació al client. Per tant, he d'aconseguir competències de l'àmbit logístic, competències digitals d'aplicació en l'àmbit logístic i competències de gestió transversals que també m'ajudin en ocupar aquests llocs amb qualitat. Això es desenvoluparia a través d'un programa formatiu que tindria en compte aquests mòduls. La introducció a la logística, la digitalització, quines són les tecnologies que s'utilitzen, quin és l'ús de dispositius digitals, com aplica la tecnologia al meu lloc de treball. Aquesta és una de les parts importants, com la utilitzaré, entendre el flux de mercaderies i el flux d'informació. Tot això, la generació de tota aquesta informació fa que cada vegada el meu treball tingui que ser més precís i de més qualitat, val? Perquè no pugui generar després distorsions en la cadena. I també he de treballar a aquestes competències transversals. Formacions presencials, formacions amb aprenentatge empíric, pràctiques amb empreses, aquí seria molt important, incentius per la incorporació d'aquestes persones, val? Amb una durada que podria anar al voltant de les 60 hores amb 20 hores de pràctiques. Si ens n'anem al segon programa, Avança en la logística 4.0, aquest ja va dirigit a persones que tenen experiència en el sector i que volen capacitar-se per assolir posicions de més responsabilitat. I aquí sí que treballaríem com dos itineraris, similars però diferents, perquè un està més vinculat a aquests llocs de treball, responsables de magatzem, coordinadors de transport, tècnic de supply chain, gestors de rutes, val? I per tant, aquí el que els facilitaríem és un programa d'aquest tipus, amb una introducció a la transformació digital del sector, quines implicacions, el coneixement d'aquestes tecnologies bàsiques, de l'IoT, de la intel·ligència artificial, blockchain, què és això? Què vol dir això? Quines implicacions tenen aquestes tecnologies en els diferents àmbits de la logística, en el magatzem, en el picking, en el transport, quines implicacions hi ha? Aquesta part del flux de mercaderies i el flux de la informació, que en aquests càrrecs encara és més rellevant tenir-lo en compte, entrant l'anàlisi de dades o en la planificació i el control. I després, també molt important, aquesta part de gestió de projectes i coordinació d'equips, val? Perquè aquí estem parlant d'un upskilling, de gent que vol assumir més responsabilitats
planificació i organització de tasques, gestió de recursos econòmics i materials, gestió de persones, molt important. Val? Igual que tot el que són les competències transversals de treball en equip, coordinació, comunicació. Aquí també s'està pensant en una formació presencial, en un aprenentatge empíric. Aquí, més que la part de pràctiques que veiem en el primer itinerari, sí que parlaríem més de visites a empreses, de xerrades per part de professionals del sector, val? I amb una durada també aproximada de 60-80 hores. I finalment, el que proposem és, en aquest programa Avança, l'itinerari més dirigit a persones d'administració, gestió comercial o relació amb el client, val? Persones que vulguin fer un pas endavant en aquests àmbits, on aquí sí que pensem que hi ha un aspecte que també diferencial respecte al que hem vist abans, que també s'ha de tenir en compte. Per una banda, aquesta part de la digitalització també molt vinculada a processos administratius i de gestió dintre de la companyia, val? I per una altra banda, aquestes habilitats en l'idioma anglès que també ens demanaven. Per tant, aquí plantejaríem un programa on també comencem per la introducció a la transformació digital. Aquí ens centrem després més en la digitalització, en els processos de gestió de l'empresa, gestió administrativa, gestió comercial, eines habituals, ERP, CRM, altres. Un ús avançat de les eines d'Office, Excel, Word, eines de Business Intelligence per analitzar les dades. Noves funcionalitats d'aquests paquets d'Office i treball col·laboratiu, eines de Microsoft i de Google, Teams, SharePoint, Meet, Drive, per poder compartir informació, treballar en xarxa. I introduïm també la part de l'anglès professional en la logística 4.0, vocabulari específic de la logística, anglès professional, conversa. Per tant, evidentment, les mateixes competències amb treball en equip i coordinació. Per tant, aquest itinerari Avança, molt més vinculat a tasques d'administració, gestió comercial, i el primer itinerari Avança, més vinculat a tasques d'aspectes més propers a cap de magatzem, gestors, tècnics de rutes, etc. D'acord? Doncs, amb l'explicació d'aquests programes formatius, que podrien ser un dels primers, primeres coses a posar en marxa dins del pla d'acció, és com acabaríem aquesta presentació que us volíem fer avui de resultats, de conclusions i de pla de treball. D'acord? Deixo de projectar. Va, perfecte. D'acord, Carme, moltes gràcies. Abans de continuar, som conscients de que ens hem allargat, d'acord, amb la presentació, però creiem que era important explicar-vos-ho tot i de forma clara. Aleshores, què farem per procurar no distorsionar la programació de la sessió? Continuem amb la programació tal com estava establerta. Per tant, calculem que s'acabarà un quart d'hora més tard. Aquells que hagueu de desconnectar-vos, simplement avisar-vos de que tenim sempre oberts els correus electrònics que ja us vam facilitar a la invitació, el de busquets@elprat, que seria el meu, treball.talent.tecnologia en el cas de Viladecans i gtrujillo@samboy.cat en el cas de Sant Boi. Sempre pendents de totes les necessitats, comunicacions, dubtes, comentaris que pugueu fer, tant en relació al projecte en general com a la presentació de la Carme d'avui. Val? Aleshores, en quant a les preguntes, podeu fer-ho ja sigui obrint micros, aquells que tingueu dubtes sobre la presentació que s'acaba de fer, o a través de chat. A través del chat ja tenim algú que ens ha fet una consulta sobre si us facilitaríem la presentació. I ja se li ha donat resposta, sí, us facilitarem la presentació, per suposat. De fet, la penjarem a les webs dels diferents ajuntaments i us farem un mail d'avís de ja teniu disponible a través d'aquest link, us la podeu descarregar. D'acord? Bé, doncs vinga, qui s'estrena? Molt bé, Esther.
Vale, no, abans de res, jo us volia felicitar, Carme, per aquesta presentació i per la claretat de l'exposició de tota aquesta cadena de valor que has exposat del sector. Jo crec que ens il·lumina moltíssim a tots els ajuntaments i especialment a tots els àmbits, àrees, departaments d'ocupació de cadascun dels ajuntaments que aquí estem representats. Bé, bueno, Carme, no és que, clar, no em coneixes. Jo soc Esther Cusol, soc la directora de Desenvolupament Econòmic del Prat, de l'Ajuntament del Prat. Perdona. Bé, bueno, doncs felicitar-vos, en tot cas. Per nosaltres, a més, ens és molt útil perquè, bueno, jo crec que per tots ens és molt útil i crec que aquí, una mica també fruit d'una reunió que ahir vam mantenir als diversos municipis del Delta, però que especialment en aquest projecte estem treballant conjuntament Sant Boi, Viladecans i nosaltres, jo crec que és important que la continuïtat d'aquest projecte tan il·luminador, no? De totes aquestes pistes que ens has donat, aquests tips, no? Que ens heu donat en matèria de formació, etcètera i tot, els tres ajuntaments també siguem capaços, Sensi, t'ho dic perquè com ahir ens vèiem justament a la reunió, siguem capaços de justament continuar col·laborant de tal manera que com ens repartirem o què treballarem, és a dir, no trepitjar-nos respecte a determinades aspectes que ells ens han dit, perquè, clar, cadascuna de les... Tots tenim empreses logístiques, tots estem interessats en el sector, no tots tenim els mateixos recursos, per dir d'una manera, i, per tant, jo crec que aquí sí que haurem de desplegar, haurem de ser capaços de desplegar una estratègia també col·laborativa de tal manera que aprofitem aquests resultats que ens estava mostrant l'estudi. Això per una banda. I després, per altra banda, no sé si heu consultat, Carme, la Fundació Barcelona FP també té un paper molt interessant del sector logístic, en el qual també feia una fragmentació de la cadena de valor, dels diversos perfils, etc. No sé si l'heu consultat o vosaltres us heu cenyit més aquesta metodologia quantitativa i qualitativa que heu portat a terme per elaborar-lo, però bueno, en tot cas, si de les persones que estan integrades aquí, en aquesta sala, doncs no teniu aquest estudi de Barcelona FP, ja li passaré a la Isolda, de tal manera que us el faci arribar, perquè també és molt interessant. Aleshores, jo crec que entre el que està mostrant Barcelona FP i el que en el sector logístic i entre aquest estudi, realment jo crec que tenim un sumatori espectacular per continuar treballant. Espectacular. I després, una pregunta. En matèria de gènere, que és un sector molt masculinitzat, imagino que les dones estan més adreçades a temes administratius, no? I d'atenció al client, m'imagino, no? Absolutament, sí, sí. Vale, vale. Sí, vale, sí, vale. Sí. Bueno, crec que em deixo alguna cosa, però com no me'n recordo i tampoc es tracta d'allargar molt, vull dir, en tot cas, felicitar-vos i, sobretot, jo crec que ens il·lumina molt. Crec que ens il·luminarà molt, tant de cara a la formació professional com de cara a formació continuada amb els nostres usuaris, que no deixen de ser les empreses, especialment. Vull dir que... Moltes gràcies, Carme. Gràcies. Algú més? Jo, si em permeteu. Jo com a representant d'un operador logístic, bé, ens dona molta llum això, vull dir, ens dona esperança una mica en el futur, no? Veure que aquesta col·laboració entre ajuntaments i que, bueno, pues, es vol avançar, es vol fer valer el sector logístic i pensant en el futur, en noves incorporacions, en formar més i millor als propers talents que tenen que, bueno, que ens tenen que substituir a tots i que bé, que és un sector estratègic i ens dona molta... Bueno, a mi personalment m'ha agradat molt participar en això i ens dona molta esperança, no? Crec que és una feina que s'havia de fer i m'alegro molt de que us poseu i també felicitar la Carme per la presentació, que em sembla molt bona i molt, molt acurada i una molt bona radiografia. Gràcies. Gràcies, Vanessa. A més, vam tindre l'oportunitat de... La Vanessa va participar en més d'un dels formats de la investigació, o sigui que vam tindre l'oportunitat de compartir.
Perdó, Carme, que t'he trepitjat. Gràcies, Vanessa. Alguna aportació o dubte més? Sí, jo volia parlar, que havia aixecat la mà, però crec que no ho veieu, de la maneta. No. Mira, soc la Marta Lozada del clúster Catalonia Logistics. Em presento per situar-nos, per saber què som. Primerament, m'afegeixo a felicitar-vos per la feina feta i la gran exposició. I aleshores, per mi, bueno, hi ha dos punts que volia matitzar. Una que m'ha sorprès. Nosaltres, bueno, també treballem, mirem per la competitivitat del sector, però treballem molt a nivell empresarial. Tenim socis que són empreses i la regió és tota Catalunya. M'ha cridat l'atenció el tema de que no sortís la manca de conductors. Això ho he trobat a faltar, val? Perquè sí que és cert, bueno, fins i tot si mireu les notícies dels sectors, etc., és algo que sí que o sigui, hi ha una manca real. Les empreses ens ho demanen a crits, potser per regió, no ho sé. Vull dir, tenia aquest dubte de com és que no surt, no? Aquesta part. I per una altra, o sigui, aquesta és una pregunta i després, bueno, al final m'agradaria saber, perquè nosaltres des del clúster tenim grups de treball doncs en els que anem impulsant diferents solucions. Una d'elles i un grup que ara estem iniciant és el de la imatge del sector, no? De canvi d'imatge, i de fet dèiem, escolta, hem de deixar, o sigui, al final ja s'ha vist a la pandèmia que és un sector que es necessita, es requereix, i estem, volem iniciar tota una sèrie d'accions de millora que moltes han sortit reflectides, no? I m'agradaria saber de quina manera es podria fer perquè anéssim conjuntament, perquè vosaltres podeu tenir un paper, és a dir, cada un de nosaltres som forts en diferents coses, no? Però potser si treballem col·laborativament té més impacte, que al final és el que es pretén. No sé si això seria viable o cadascú va pel seu cantó o... Entens una mica la pregunta? Sí, ja? Vale. Sí, jo si vols contesto la primera part de la pregunta quan feia referència als conductors. Sí, sí, sí que surt i és evident, vull dir, i surt la manca de perfils de conductors, i cada vegada que parles amb les empreses el tema surt. Per tant, surt en les conclusions. Sí que és veritat que el pla d'acció, que està més orientat a la digitalització i a la transformació digital, doncs l'hem enfocat més a uns altres tipus de formacions, val? Però no volem minimitzar el problema perquè hi és i surt en el resultat i sabem que existeix, d'acord? I en quant a, bueno, la segona part de la pregunta, jo des de la meva perspectiva, ara respondran, des de la meva perspectiva tot allò que es pugui fer col·laboratiu, millor, perquè sempre tindrà més impacte, això està clar. Val. Val. Bueno, ja veurem, suposo que quan es doni el cas ja veurem de quina manera es pot fer, no? Suposo que la primera és informant, no?, què fem els uns als altres, doncs perquè tothom sàpiga què fem i anar sumant, suposo. No sé. Marta, això mateix. Com que aquesta reunió, aquesta sessió d'avui és una mica un inici del que hem de continuar treballant, no et preocupis per això, perquè també ens interessa a nosaltres conèixer què és el que esteu fent. Així que ens escrivim un correu i mirem la manera de poder-ho compartir. Val, perfecte, gràcies. Val. He vist que la Natàlia Mir té la mà aixecada. Ara sí que us estic veient les mans. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Reiterar aquests agraïments, no?, de les meves companyes que us deien. Moltes gràcies per posar, doncs, aquesta llum amb aquest tema tan complex, perquè al final nosaltres també parlem amb diferents ajuntaments, a diferents zones, no? Som en Martorell. Bueno, jo també em presento, soc Natàlia Mir, directora general d'Innovaix. Com sabeu, Innovaix és l'Agència Metropolitana d'Innovació, també. Estem treballant diferents temes amb ajuntaments, i fins i tot semblants. Jo, al igual que deia l'Àster Pujol, no? O sigui, el tema de què és el que es farà i que no repetim tots les mateixes accions. Crec que és important. No sé si heu pensat, no sé si hi haurà algun document on estaran establertes unes accions determinades, no sé si l'estratègia és col·laborativa, compartida. Perdoneu, la primera part, he arribat tard, no sé si ho heu dit. Però totalment d'acord, no?, amb el que deia l'Esther, que de fet la Marta ara també feia aquest apunt, no?
sé si això, si hi haurà alguna reunió o altra on la gent exposarà el que es fa, i dir-vos doncs això, que InnoWise també està a la disposició, no? Vull dir, també estem portant temes del Nord, a l'igual que es poden complementar, sobretot a la part de l'ecosistema que parlàvem, i temes de relació amb empreses. Ja està, breument. Gràcies. Isolda, recupero un moment la paraula per acabar això la mà, per no liar-la. Vale. A veure, no, dues coses que relacionades amb el que s'ha comentat abans i que abans us he dit, em deixo alguna cosa i em deixava. Abans la Carme ha fet la presentació que posava tres blocs. Un era la de comunicació, el darrer crec que era el de formació i el del mig, no sé, o dintre del pla d'acció, i el del mig no sé si era justament digitalització que ara feia referència. No ho recordo bé, Carme. Ecosistema. Vale, però en tot cas, no sé si a nivell d'equips tècnics teniu la idea de que cada un dels municipis, per exemple, lideri un dels blocs, però podria ser, vale? De tal manera que justament rentabilitzéssim tota aquesta informació comuna i que facilités l'organització de que un municipi es dediqui més a la posta en marxa o a liderar el bloc de comunicació, l'altre el de formació, etc., per després tornar-ho a posar en comú. Vull dir, això, no sé si això a nivell d'equip tècnic ho heu pensat així o està organitzat així o no, però que potser també podria donar resposta a això que comentava la Natàlia. Vale? I després, per altra banda, jo també insisteixo en el tema, com comentava el clúster de logística de Catalunya, amb el tema de la imatge i de la comunicació. Crec que és bàsic, que és fonamental, perquè és un sector que malauradament està molt desprestigiat, malauradament té una imatge molt distorsionada de la realitat i que aquí, justament en el Prat, que com sabeu som un municipi totalment logística, amb un pes de la logística importantíssim, sempre a vegades se'ns fa difícil explicar als nostres responsables polítics com insistim en la millora del sector perquè en l'ideari, de la gent, dels CAPs, no? Ja que es tracta d'un sector pues, de camioneros i pur i de... ja està. ¿Vale? I clar, estem parlant de logística 4.0. Nosaltres aquí, en el PEC, amb un RIS3CAT que tenim aprovat amb la Generalitat, justament estàvem esperant aquest estudi perquè en PIMEC començarem a estar treballant unes bones pràctiques a nivell nacional i internacional amb innovació logística i que, per tant, acabarà de complementar aquest estudi. És a dir, clar, logística està clar, Carme, amb el que tu has explicat aquí, que és molt més que no purament la figura de, o el perfil professional de camioner o de conductor, que és veritat que està molt necessitat, però és molt més que això. Aleshores, jo crec que això és una assignatura pendent que tant el clúster com tots nosaltres ho tenim, no solament de poder, de cara a poder explicar als nostres responsables polítics, sinó també de posicionar aquest territori que és molt logístic i, per tant, posicionar-lo com algo atractiu, no? com un territori, una zona atractiva per generació d'oportunitats, d'ocupació, de formació, d'emprenedoria relacionada amb la matèria, però fins i tot de formació puntera. No? I bueno, jo crec que aquest primer pla d'acció basat en una millora d'imatge i de comunicació per revertir aquest ideari que és un sector desprestigiat, vale? Jo crec que aquí tenim molta feina a fer, més enllà de la que puguem fer en matèria ja de formació ocupacional o professional o contínua, i és un gran repte, Vull dir, per mi és un dels grans reptes, vale? I m'agrada la intervenció del clúster perquè crec que estem amb la mateixa línia i que efectivament d'alguna manera o altra els equips tècnics que esteu darrere d'aquest projecte hem de participar amb la complicitat del clúster per tal de fer aquesta línia de posta en comú i de col·laboració tan necessària, totalment. I ara sí que ja callo. Ja està. Molt bé, merci, Esther. En relació a la pregunta de com ens organitzarem els equips tècnics, doncs hem de decidir-ho. La diagnosi surt del forn aquesta setmana. Vull dir, està calenteta. Així que ara que nosaltres també tenim clara tota la informació, es tracta de decidir-ho de forma compartida, com estem fent des del primer dia, i a partir d'aquí buscar la manera que sigui més efectiva el poder-vos-ho transmetre i que se'n pugui treure profit.
també anant recollint totes aquestes possibles aportacions i col·laboracions que es puguin fer, com l'ha comentat, des del clúster. Val, doncs, consultes o dubtes encara en tenim algun? Jo no veig cap mà, eh? Si m'ho deixo, sisplau, aviseu-me. Bon dia. Vale. Molt bé. Mira, jo sóc Eva Bellán, soc business manager a Slimstock. Nosaltres estem en la part d'innovació i digitalització. Tenim un software especialista en previsió de la demanda, precisament, i optimització d'estocs a part de la gestió de l'SNOP. Llavors, realment, moltes gràcies, Carme, per l'explicació, perquè realment estem molt alineats. Nosaltres ens hem adonat que hi ha molta manca d'informació. Realment, nosaltres ens dediquem a això, no? Destruir un software i implantar-lo, però ens hem adonat d'aquesta manca de formació i tenim molta acció relacionada amb la formació. És a dir, tenim una Slimstock Academy, per exemple, que el que fa és treure doncs, cursos, no del nostre software, sinó de temes relacionats amb supply chain, no? Perquè ens hem adonat que hi ha molta mancança amb aquest, no, aquest tema. O també fem congressos d'innovació logística, no? que al final el que fem és convidar professionals a explicar les seves experiències, les seves millores. No? Per tant, el tema de la formació sí que és quelcom molt important, perquè a més nosaltres som multinacional holandesa i, per exemple, allà hi ha una formació específica en logística, no? Aquí no hi és. Llavors, aquesta mancança d'especialització a nivell formatiu de base és una cosa que fa doncs, precisament que el sector no pugui millorar, no? En aquest sentit. Llavors, sí que intentem això, no? Aprofitar qualsevol ocasió perquè la gent es pugui formar en aquest sector, perquè a més és del teixit empresarial doncs, molt important, no? I hem d'adaptar aquest talent que vosaltres dèieu. No? Per tant, estem totalment d'acord i alineats amb aquest i esperem que pugueu també fer aquesta formació, no? Totes aquestes oportunitats perquè la gent pugui també millorar en aquest sector. Gràcies. D'acord, Eva. Gràcies. Des de Viladecans, que crec que és el cas, es posaran en contacte amb tu per poder també conèixer-nos més i saber més els uns dels altres. Seguir treballant. Alguna cosa més? No és ara o nunca, això es manté, val? Us he escrit en el xat els correus electrònics que abans us els he dit molt ràpid, val? Per si us els voleu copiar, tot i que segurament que els teniu ja. I doncs deixem aquí les preguntes. Va. I passem al tancament i als agraïments. En aquest cas serà Ascensión Domínguez, la regidora d'Ocupació i Formació Ocupacional de l'Ajuntament de Sant Boi, la que continuarà amb la seva intervenció i farà aquest tancament. Gràcies. Bé, sí, se m'escolta? ¿Me oye? Sí, se sent bé. Bien, buenos días a todos y a todas. Lo primero, agradeceros la asistencia a todas las personas que estáis, a las que no están, a las que han colaborado, a esas 65 empresas que me han parecido muchas. Y como decía, o ha empezado esta jornada y decía el compañero Juan Carlos Moreno, el sector de la logística es un motor económico que no podemos desaprovechar, que somos el paseo de gracia de la logística y que eso nos une, nos obliga y nos anima a tejer alianzas estratégicas que creemos que son muy necesarias para hacer de nuestro territorio ese espacio de referencia que queremos. Agradecer a la empresa consultora, gracias Carmen, Juanes, porque realmente has hecho una exposición difícil, porque a veces sintetizar esa cantidad, los que a veces nos toca hacerlo, sintetizar y transmitir los mensajes de esa forma tan clara y sin agobiarnos con datos que has dado los justos y precisos y los que nos han abierto aquí, nos han iluminado, yo creo que es muy de agradecer. Yo creo que del resultado del estudio, creo que es muy interesante, ¿no? Porque además, más interesante, sobre todo necesario, ¿no? Porque sin un análisis trabajar es muy difícil, aunque muchos y muchas, seguramente muchas de las cosas que nos arroja el estudio ya las hemos visto, las hemos intuido o lo sabíamos, de alguna manera poner negro sobre blanco nos ayuda a saber si estamos en la buena línea, ¿no? Por lo tanto, en el análisis
de identificar las necesidades. Nos ayuda, como hace el estudio también, a proponer actuaciones, a proponer ese tan necesario plan de formación y a identificar esos perfiles de futuro, que el mercado de trabajo necesita. Un estudio que no solo es interesante para nosotros, los ayuntamientos, a la hora de planificar la formación y tejer estas alianzas que creemos absolutamente necesarias con el tejido productivo, sino también a las empresas. Y lo decía hace un momento la compañera, no he entendido bien su nombre, pero el apellido es Avellán, que decía muy bien, ¿no?, que las empresas tengan identificadas también cuáles son las necesidades, cuáles son los puntos débiles, los puntos fuertes, en qué tienen que mejorar, ¿no? Yo creo que eso también, este estudio les va a venir no solo bien a nosotros, sino que era muy necesario también para nuestras empresas de nuestro tejido productivo y de nuestro territorio, ¿no? Que una empresa sepa dónde tiene o el sector tiene que mejorar o puede mejorar. Yo creo que nos ayuda a todos y a todas, ¿no? Y se han hecho mucho énfasis en el tema de necesidades de formación, en las necesidades de la organización del trabajo, ¿no? Que creo que también es importante hacer énfasis en las empresas, en la organización de los tiempos del trabajo. Se ha visto que la conciliación es un valor en alta en un sector que queremos hacer atractivo, por ejemplo, ¿no? Que es un sector atractivo. Yo creo que hay mucho talento por descubrir, que hay mucho camino por hacer, que no es fácil y que tendremos que aquí que trabajar duro, pero que es perfectamente posible y que lo vamos a hacer. Y que yo creo que lo podemos hacer de lo negativo valor, ¿no? Es un sector con mala publicidad, pero vamos a aprovechar esa publicidad para darle la vuelta al final. Yo creo que la logística es uno de los motores económicos de Cataluña, por lo tanto, tenemos que seguir trabajando para hacerlo más atractivo, más profesionalizado si cabe, y bueno, y en fin, y seguir tejiendo estas alianzas que son absolutamente necesarias. Creo que proyectos como el TTT, donde tres administraciones locales como el Prat, Viladecans y Sant Boi se han unido para con un objetivo común, el hacer el desarrollo económico local y sumar sinergias y sumar conocimiento y estrategias. Yo creo que es necesario. Además, yo creo que la colaboración público-privada que hemos iniciado en este caso con el sector logístico, creo que pone en valor todo nuestro capital humano y nuestro tejido productivo, que en esta tarea es necesario que el espacio público, que sigamos colaborando con el espacio público, el espacio privado, debimos de seguir desarrollando nuestros recursos y por eso estamos todos aquí, para trabajar por nuestro territorio. Nosotros los ayuntamientos al final tenemos solo un objetivo primordial y es que mejorar las posibilidades, la capacidad de trabajo, las posibilidades de inserción laboral de las personas, de los trabajadores y de las trabajadoras, y colaborar con nuestro tejido productivo para que le vaya bien, porque sea un tejido productivo que pueda crecer, ¿no? Que pueda crecer y pueda generar ese empleo que es necesario, evidentemente, adaptado a las nuevas necesidades. Y yo creo que tenemos un escenario bueno, la tecnología, las alianzas. Yo creo que hemos puesto hemos iniciado un camino que sin retorno, las alianzas. A mí me ha gustado mucho las preguntas, ¿no? Porque todas iban un poco en la línea de si vamos a seguir trabajando para no solapar o para unir esfuerzos y estrategias que hagan que no solapemos, que no dividamos o que no repitamos cosas. Yo creo que esta es la línea, indudablemente. Yo creo que desde la parte tanto técnica como política, y quiero aprovechar a agradecer a todos los equipos técnicos de los ayuntamientos todo el inmenso y buen trabajo que están haciendo. Yo creo que es un camino que hemos iniciado, que no tiene retorno y que ese es el camino, las estrategias, no solo a nivel de empresas, que es muy importante, también se ha hablado, creo que es muy interesante todo el tema de crear un ecosistema donde también aquellos problemas comunes que tienen las empresas, como puede ser el trabajar la imagen y el prestigio del sector, puedan también crearse sinergias y
hacer acciones conjuntas que beneficien a todos en problemas comunes, las soluciones comunes también funcionan. Por lo tanto, aquí estamos, vamos a seguir estando, vamos a seguir trabajando y apostando por nuestro territorio, por nuestras empresas, por nuestros trabajadores y trabajadoras. Así que, como decía la compañera, tenéis nuestros email, tenéis todo nuestro soporte, nuestro apoyo, y ahí estamos. Así que muchísimas gracias a todas las personas que participáis directa o indirectamente en este proyecto. D'acord, Sensi, gracias a tu també. I ja per acabar, dono pas a Rosa Canyissà, tinenta d'alcalde del Servei de Formació i Ocupació de l'Ajuntament de Viladecans, que serà l'encarregada de fer el comiat de l'acte. Rosa, quan vulguis. Gràcies. No m'allargaré perquè ja ens hem allargat molt i segur que vols tenir una miqueta de pressa, però sí que voldria felicitar la Carme per l'estudi, per la seva presentació. I com no, agrair a totes les empreses participants i agents de formació del territori del Baix Llobregat la seva assistència i la seva implicació en l'elaboració de les entrevistes, els qüestionaris per detectar i avaluar una miqueta millor les necessitats existents al territori. A partir d'aquesta diagnosi que avui hem presentat, el següent pas és el de plantejar les futures accions estratègiques. Com he dit abans, per no allargar-me, i com que la Carme ja ens ha parlat en la seva presentació de les propostes formatives que es preparen, només dir-vos que són unes formacions que aniran adreçades tant a persones treballadores en situació d'atur com en actiu que vulguin millorar les seves competències professionals. Voldria remarcar la importància de les aliances estratègiques per fer-ho possible, mitjançant aquests espais de col·laboració que han de promoure el talent, el coneixement i la innovació del nostre territori. L'objectiu dels tres ajuntaments, el Prat, Sant Boi i Viladecans, en aquest projecte, és acompanyar les empreses en el seu procés de digitalització i transformació tecnològica per impulsar la competitivitat del sector. Promoure també l'impuls de noves ocupacions i adaptació de les ja existents, que permetin millorar la qualitat de l'ocupació, tant de les persones que estan en procés de recerca de feina com les que ja estan treballant i necessiten reciclatge per assolir aquesta adaptació tecnològica tal com ens han transmès avui amb l'anàlisi realitzat del sector. Així doncs, ens acomiadem d'aquesta sessió, esperant continuar comptant amb la vostra necessària col·laboració per assolir els nous reptes de la logística 4.0 en el territori. Moltíssimes gràcies a tots i fins a la propera trobada on us continuarem compartint l'evolució del projecte i el seu pla d'acció. Merci. D'acord, doncs fins aquí. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies a tots i a totes. I seguim en contacte. D'acord? Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Bon dia. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu, Anna. Surto perquè m'estan trucant. Marga.